Hola, petits amics! Avui us explicaré un conte molt bonic, ple de màgia i amor. Parlem de la Ventafocs. Sabeu qui era la Ventafocs? Era una nena dolça i amable, amb el cor més gran del món. Però, la seva vida no era gens fàcil. Vivia amb una madrastra molt dolenta, i les seves dues germanastres, que eren una mica envejoses. La Ventafocs havia de treballar de sol a sol, netejant, cuinant i fent totes les feines de la casa. Les seves germanastres, en canvi, es passaven el dia jugant i fent-se boniques. Pobra Ventafocs, sempre estava plena de cendra i pols, i per això li deien Ventafocs. No és una mica trist? Un dia va arribar una notícia emocionant al poble. El príncep organitzava un gran ball al castell per trobar la seva futura esposa. Totes les noies del regne hi estaven convidades. La Ventafocs estava molt il·lusionada, però la seva madrastra li va dir que no hi podia anar. Quina injustícia! La Ventafocs va plorar molt. Però sabeu què va passar? De sobte, va aparèixer una fada padrina. Amb la seva vareta màgica i un somriure brillant, la fada va dir: «No ploris, Ventafocs, aniràs al ball». No és meravellós? La màgia existeix. La fada va transformar una carabassa en una carrossa preciosa, uns ratolins en cavalls i fins i tot un llangardaix en un cotxer. I el vestit de la Ventafocs? Tac! Amb un toc de vareta, es va convertir en el vestit més bonic que s'hagués vist mai. I unes sabates de vidre lluentíssimes. Però hi havia una regla. A mitjanit, la màgia s'acabaria. Al ball, la Ventafocs era la més bonica de totes. El príncep es va enamorar d'ella a l'instant i van ballar tota la nit. Però, oh no! El rellotge va començar a sonar. Din, dan, don. Era mitjanit. La Ventafocs va haver de fugir corrent i en la pressa va perdre una de les seves sabates de vidre a les escales del castell. Quina pena! El príncep estava molt trist, però va agafar la sabata de vidre i va dir: «Trobaré la noia a qui li càpiga aquesta sabata». Va anar casa per casa i cap peu no hi cabia, fins que va arribar a la casa de la Ventafocs. Les germanastres van intentar posar-se la sabata, però era massa petita. Quina comicitat! Finalment, la Ventafocs es va provar la sabata i li va encaixar perfectament. El príncep la va reconèixer i es van casar. Van viure feliços per sempre més al castell, plens d'amor i alegria. Veieu? La bondat i la paciència sempre tenen la seva recompensa. T'ha agradat aquest conte màgic?